La comarca s'ha tornat a mobilitzar per commemorar el Dia Internacional contra la violència envers les dones. A les franqueses del Vallès, representants polítics i treballadors municipals s'han reunit davant l'Ajuntament per llegir un manifest. Des d'allà han volgut recordar la feina feta des del consistori per acabar amb aquesta problemàtica la realitat és que la dona està patint un assetjament molt fort, que això no, no remet, vull dir que això continua, i que nosaltres, les institucions, hem de posar tots els mitjans necessaris per poder pal·liar aquests efectes. I ho fem des de l'educació, ho fem des de la col·laboració, sobretot en les escoles. A Vigues i Riells aquest dijous a la tarda s'ha projectat la pel·lícula Agua, de la directora Dipamita, una història que ha endinsat els espectadors en la vida de les dones vídues del món àrab tot plegat per recordar que la lluita contra la violència masclista és una problemàtica contra la que cal lluitar arreu del món. En aquest any 2016 hem tingut molts casos de violència masclista, concretament han mort 39 dones a l'Estat i 4 a Catalunya, i creiem que és un dia molt important per tal de fer veure a totes les institucions i la societat en general que hem de, de replegar tots els recursos que puguem per tal de lluitar contra això. La Roca del Vallès ha dit prou a la violència envers les dones amb espectacles com aquest. Dos actors han estat els encarregats de crear una seqüència improvisada on han donat a conèixer els alumnes de l'institut què cal fer quan una dona pateix algun tipus de violència masclista. Ha estat una, una improvisació sobre el, te, sobre el tema de la, de la violència de gènere, no? per, per intentar conscienciar la gent de, de lo important que és aquest tema. L'entorn de la víctima és molt important, que cal que la víctima estigui arropada per, per la família, amics i que no està sola. Les actuacions s'han repetit durant la tarda al centre esportiu i al centre cultural, aquesta vegada pensades pel públic més adult.